L'Ajuntament de Cardedeu ha aconseguit estalviar 68.000 euros en la factura energètica municipal l'any 2016, una quantitat que suposa un 10,6% d'estalvi respecte a l'any anterior. Aquesta disminució ha estat en gran part gràcies a la reducció dels preus de l'energia i, en un segon terme, gràcies a la gestió energètica realitzada i a l'optimització de la potència contractada. El resum d'aquest any és aquest. Hi ha hagut una gran baixada, però sobretot per la baixada de preus. No? Llavors, l'anàlisi que estem fent ara és una anàlisi més per equipaments, per dir, per exemple, les escoles ha funcionat bé, a les escoles hi ha un monitoratge de l'electricitat, doncs, que ens permet observar, doncs, allò, evitar consums de tarda, millorar els horaris de la calefacció, i és una part on es nota que, a part de baixar els preus, ha baixat molt el consum. Però hi ha altres equipaments on potser s'haurà de fer, doncs, un treball més, doncs, amb el personal de consergeria o amb qui sigui, perquè també s'acabin d'ajustar. Tot i així, i malauradament, el consum energètic municipal en 2016 va estar un 1,9 per sobre de l'any anterior, augmentant el consum als equipaments públics però reduint-lo a l'enllumenat. D'altra banda, la contractació d'electricitat verda ha permès disminuir les emissions de CO2. Una de les bones notícies d'aquest any és que el contracte que tenim d'electricitat ara és un contracte agregat amb diferents municipis, a mitjans de l'any passat va canviar i prové d'una proveïdora que només ens dona, del seu mix, ens dona la part d'energia verda. Nosaltres encara anem més enllà i el que farem aquest any és licitar-ho perquè vingui d'una empresa que doni el 100% d'energia verda. No? Per tant, podem dir que l'electricitat d'aquest any passat ja va emetre menys emissions perquè està garantida que prové d'energia verda, però encara volem anar més enllà i treballar només amb un distribuïdor que només distribueixi energia verda, i tenim els plecs a punt de sortir i esperem ja que l'any que ve, o sigui que aquest 2017, ja sigui, doncs, això. No? L'any 2016 la factura energètica municipal va ser de 574.769 euros, és a dir, 31,7 euros per habitant. L'informe anual d'energia i aigua de l'any 2016 dels serveis públics és accessible a la pàgina web de l'Ajuntament i permet consultar d'una manera detallada les despeses energètiques municipals.